Hola, molt bona vesprada. Assistim en l'hotel RH Pairenan Spa de la platja de Gandia, des de Magazine, a Telesafor. Ens encanta vindre ací per a parlar de diversos assumptes. Avui, precisament, el tema que ens ocupa està molt relacionat, en part, a l'espai on estem, ací, en la platja de Gandia, una de les platges que més atrau a la gent. Són milers i milers de visitants turistes de la Comunitat Valenciana, d'arreu de l'estat espanyol, d'altres països que venen ací a la platja de Gandia per els seus serveis, per les condicions de la platja i per la seguretat de la platja de Gandia. I aquesta seguretat ve donada al Servei de Socorrisme de Platges de Creu Roja Gandia, no només a les platges de Gandia, la UIR, Nord, Marais de Rafalcaid i Venècia, sinó també aquesta entitat presta el servei a les platges del sud, que diem d'Aimús, Guardamar, Bellreguard i Miramar. Anem a parlar d'aquest servei, però abans hem de donar la benvinguda al nou president de Creu Roja Gandia. Ens acompanya i està molt ben acompanyat Juan Carlos Moragues, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dati, i una salutació a tots els espectadors que ens estan veient en aquests moments. Bueno, enhorabona per el càrrec de president, encara que ja porta un poquet temps, però ja ocupa la presidència i ha vingut acompanyat per qui durant 6 anys ha estat ocupant la presidència i ara ha passat a la vicepresidència, Toni Martí. Toni, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, enhorabona per el nou equip que forma Creu Roja Gandia en esta nova presidència. La primera pregunta, Juan Carlos Moragues, quina és la primera valoració que fa, encara que vostè ja estava lligat i directament amb la entitat Creu Roja, però de la part, diguem, econòmica, no? dels números, comenten. Sí, permetir-me que en primer lloc doni'm el meu pèsame a Amadeo Femenia, que és el coordinador de platges, tant de les de Gandia com les del sur, que son pare esta setmana ha faltat, i entonces vull donar-li el pèsame, son pare també li diuen Amadeo Femenia, vull donar-li el pèsame i tota la solidaritat a un empleat de Creu Roja i a tota la seva família. En segon lloc, com bé estaves dient, fins ara ha sigut president de la Comissió de Finances de Creu Roja a nivell autonòmic, un equip de 5 persones, estava per exemple el decano del Col·legi d'Economistes d'Alacant, una notària que és presidenta del Club de Tenis València, un equip de 5 persones que feien informes econòmics financers al voltant dels pressupostos, del cierre pressupostari, de l'execució, és a dir, fer números i estar al tant de les finances de Creu Roja. I me van oferir el president autonòmic, donat que l'Assemblea de Gandia és la segona més important de la província de València, darrere de la de la capital, i tenint en compte la quantitat d'activitats i serveis que presta l'Assemblea de Gandia, que em poguera incorporar a l'equip existent per a donar-li pues, valor afegit i intentar donar un plus en determinats aspectes com és l'econòmic, el jurídic, el financer, l'institucional, les relacions dels mitjans de comunicació, e intentar posar l'accent, incidir en aspectes com el voluntariado, Creu Roja Juventut, que implicaran les empreses en la responsabilitat social corporativa i intentar dinamitzar, en definitiva, Creu Roja Gandia, que ja va fenomenal, hi ha grandíssims professionals, i així és un exemple, Toni, i després vindran els dos caps de platges de Gandia sí. I de les del sur, però intentar pues, encara potenciar i reforçar més l'Assemblea de Gandia. Toni, deia jo, 6 anys, no?, ocupant la presidència. Jo suposo que la vicepresidència, per el que diu Juan Carlos, de que és un treball en equip, no significa treballar menys, no? No, que va, tot el contrari, significa treballar menys o treballar més. El que passa és que ja necessitàvem un reforç, en la presidència soles ja no podíem en tanta fan, i aquest reforç que ens ve és molt important de cara a Creu Roja i sobretot de cara a mi, que ja el Tibara l'havia desbordat. Així hem incrementat l'equip, així quanta més gent tinguem que pugui treballar per Creu Roja, que al fi i al cap no treballem per nosaltres, sinó treballem per les persones necessitades, quan més gent estiguem millor encara. Així és. Juan Carlos, vostè ha sigut conseller d'Hisenda, ha sigut subdelegat del govern de la Comunitat Valenciana.
Clar, allò del servei públic ho té molt, molt assumit i jo crec que aquesta és la línia, no?, en la que vostè ocuparà la presidència, aquest servei públic, aquesta responsabilitat social, no?, en aquest cas d'una empresa o una entitat que parlem. Moltíssima gent aquests dies han sabut que era el nou president de Creu Roja, em diuen, lo tranquil que estàs, treballant pel matí en Hisenda, tenint les vespres lliures, per què el craves en aquest tipus d'assumptes? I sense dubtes, per lo que dius tu, és per la vocació de servei públic. Jo crec que tots dins del nostre cor tenim una part que volem intentar aportar algo per construir una societat millor i no podem oblidar que Creu Roja és una ONG que presta serveis, vosaltres veiem molt les pratges, per exemple quan hi ha una cursa, quan està la cabalgata de Reis Magos, sí, en Fira de Gandia, que sempre estem en Creu Roja en tots els llocs, però a mi m'agrada molt incidir en els serveis que prestem a la gent vulnerable, a les persones necessitades, a la gent excluïda i que necessita de molta ajuda, de molta persones al seu voltant i Creu Roja està donant aquest servei. Per exemple, ve al cap majors que viuen a soles i que necessiten companyia, el programa de reparto d'aliments, a persones que no poden acabar més. Tenim també una activitat per atendre a la bretxa digital, persones, el bono també energètic, de persones que no poden pagar la llum i la resta d'energia, o les persones amb diversitat funcional, el transport adaptat, que també tenim un servei, sí, i tantes activitats que van dirigides a gent que realment ho necessita. Mm. Ara parlarem amb els responsables de platges, tant les de les platges de Gandia com les platges del sud, des de Daimús fins a Miramar, amb José Vicente Belmonte i Gemma Terrades, per allò de les persones amb diversitat funcional, que cada vegada són més les persones, i això durant aquests 6 anys, Toni, ho heu comprovat, que són cada vegada més les persones que acudixen, no?, a beneficiar-se d'aquest servei. Acudix més gent de cada vegada. La gent inclús ens crida per telèfon preguntant, sí, quins dies tenim, quins horaris tenim, i si l'apartament que van a llogar, vos diuen el nom de l'apartament, està a prop d'un punt de bany adaptat, sí, o està fàcil d'arribar en caire de rodes. La gent és molt important. Jo recordo una anècdota molt d'aquest any, que mitjançant l'empresa de Seguros Access vam ampliar el cervell del cervell de bany adaptat, per fer una xerraeta en el magazín, posant un fisio també a disposició d'ells i un animador, unes persones que es vinien amb sa mare que tenia 94 anys. Diu, nosaltres no sabem dir què és el que li fa això del bany, però ma mare diu, quan l'agarrem, ve així a la playa, la porteu i la baixem i quan ve a banyar, aquest dia quan torna a casa és una altra persona totalment diferent. Està molt més alegre, menja, fa tot xarra, no pot tenir activitat. El dia que no pot anar, se sent més apagada i més tancada en casa. O sigui que és molt important aquesta col·laboració que fem amb aquesta gent. Aquestes històries són fantàstiques. Comentava Juan Carlos, Creu Roja Joventut, voluntariat, són pilars fonamentals per assegurar el futur de Creu Roja, a banda dels perfils professionals que treballen en l'entitat, aquest voluntariat i aquesta gent jove implicada, no?, per ajudar els més necessitats. Sí, per a mi és molt important destacar que la naturalesa de Creu Roja. Creu Roja no és una empresa que vol guanyar diners, Creu Roja és una entitat sense ànim de lucre i l'únic que vol és prestar el millor servei possible i sobretot a gent necessitada. Per exemple, així en la platja prestem un servei excepcional, que per cert d'ací poquet ja estarem, sí, treballant el 12 de març. El 12 de març comencem la temporada d'estiu i donem un servei, per exemple, el que estava comentant Toni, a gent amb diversitat funcional, però el que li dona cor i alma a Creu Roja és els voluntaris, la gent, sí, que resta temps del seu oci, dels seus hobbies, de la seva família, i dedica aquest temps a les persones que ho necessiten. Per exemple, les persones que acompanyen a majors que viuen a soles, les persones que estan també voluntàries a l'hora d'assistir a les persones amb diversitat funcional i tants voluntaris que diàriament estan col·laborant en Creu Roja i no en Creu Roja. Creu Roja no deixa de ser un mig, un instrument a través del qual col·laborar en construir una societat millor i més justa. Jo suposo, Toni, per aquests 6 anys en la presidència de Creu Roja Gandia, satisfet amb l'evolució que l'entitat ha anat experimentant?
Sí, pressupostos, sí. Cada vegada anem creixent més en tot tipus d'activitat, en tot tipus de serveis, cada vegada estem més a prop de tots aquells que ens necessiten, però sempre en aquesta inquietud de poder arribar, de poder abarcar a molta més gent. Comentava abans vostè, Juan Carlos, que no només en el servei de platja, Creu Roja està allí per allò de disfrutar d'actes esportius, d'actes més festius, com pugui ser la cavalcada de Reis, que vostè ha anomenat. Creu Roja sempre està allí i ens sentim segurs, no? Dona una tranquil·litat quan veiem qualsevol recurs de Creu Roja, recurs humà i, en aquest cas, també vehicles, dona seguretat, és a dir, que és precís, no? estar ahí present per aquesta seguretat de la gent que acudeix. Estem parlant de la salut de les persones, clar, de la seguretat que puguen tindre, de també tindre una percepció subjectiva, com bé dius, d'estar en un entorn segur, que si n'hi ha qualsevol tipus de contingència o d'incidència, en seguida vindran professionals qualificats i preparats a atendre't. I en aquest sentit, Creu Roja està per tot arreu, per exemple, en el Tialón de Gandia, qualsevol cursa que es faci, ara el quilòmetre vertical, en la Fira de Gandia, en la Cabalgada de Reis, l'altre dia pues, va ser també la travessia del Dia de Reis. Sempre estem Creu Roja, en un equip, com dic, molt professional, sempre atents i disposats a atendre aquelles persones que requerisguen d'auxili. I també en la platja tenim més cadires, més postes, més salvavides per atendre a les persones, i podem dir que la platja atesa per Creu Roja, però el que deia abans, perquè nosaltres no anem a guanyar diners, sinó l'únic que volem és prestar un bon servei a preu de cost, perquè dins de nosaltres està la noció de servei públic. Som una entitat servidora pública, no que vulgui tindre beneficis, sinó tot el contrari, atendre a les persones i a la gent. Així és. Amb la nova presidència seua ja han realitzat contactes amb els diferents alcaldes, alcaldesses dels ajuntaments on presta Creu Roja Gandia ese servei en les seues platges. És una presa de contacte, una mena de presentació, no? De dir, continuem treballant per anar preparant ja la nova temporada d'estiu, no? Sí, jo la primera setmana que va ser president em va reunir amb els quatre alcaldes de les quatre platges del sur, de Mus, Guardamar, Berroguar i Miramar. Sí. Estem en contactes continus, com no pot ser d'altra forma, en l'Ajuntament de Gandia, i la nostra predisposició és d'excel·lentíssimes relacions i total sintonia en tots els ajuntaments. I en aquest sentit han rebut també una predisposició molt bona i estem en contacte continu i les relacions són fantàstiques. I jo vull que encara incidir més en que aquestes relacions siguin millors si és possible. Bueno, el que té a favor també, ese plus, és que allò de la relació institucional ho controla per la seva experiència anterior com a càrrec polític. Això és un plus que també va molt bé en el treball per mantenir aquests bons contactes, no? Aquesta manera de treballar conjunta entre Creu Roja Gandia i l'administració pública. Anem a donar pas a responsables de platges, les quatre platges de Gandia, les quatre platges des de Gandia fins a Miramar, per veure un poc com ha anat, recordar com va anar l'estiu passat i com es prepara el 12 de març a les platges de Gandia. Suposo que és la primera platja que obri temporada, crec, no? Cada vegada amplia i retarda més el tancament del servei. Sí, de fet, van tancar el 1 de novembre, sí, i tanquem la segona quinzena d'octubre i comencem la primera quinzena de març. O sigui, podem dir que és la platja, jo crec que de tota Espanya, sí, i ara ho diran millor Belmonte i Gema, que més temps presta el servei de platges la de Gandia a través de Creu Roja. I no estem tot l'any perquè no ens deixen, si no estaríem, perquè així la veritat és que les temperatures en un poc mig de l'aeta l'àvia, però també convida a disfrutar de les platges. Les temperatures d'enguany, si l'any passat tenim la Filomena que no ens va deixar, però enguany sí que donaria peu a poder estar molt més temps en la platja. I platges segures, gràcies a Creu Roja Gandia. Moltes gràcies, Juan Carlos Moragues, Toni Martí, president, vicepresident de Creu Roja Gandia, i tornarem a parlar, que hi haurà més motius. Molt bé.
Una forta abraçada a tot el món que s'està veient i escoltant. Gràcies. Posem el punt i seguit, perquè ara anem a centrar-nos, continuem parlant de Creu-Roja Gandia, però ens centrem en el servei de platges, les platges de Gandia i les de Daimús, Guardamar, Berreguard i Miramar. Seguim parlant de Creu-Roja Gandia, però ens anem ara a vora mar per parlar dels serveis de socorrisme en les platges de Gandia, que la temporada comença el 12 de març i en les platges on també presta servei Creu-Roja Gandia des de Daimús fins a Miramar, que el servei, la temporada comença el 11 de juny. Anem a entrar al detall i ho fem amb la responsable de les platges del sud, Gemma Terrades, bona vesprada. Bona vesprada. I el responsable de les platges de Gandia, José Vicente Castillo, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, no m'he equivocat de dates, no? Comencem, anem per ordre, pel que fa a les platges de Gandia, diem platges de Gandia, perquè estem parlant de les quatre platges. És el 12 de març quan comença la temporada i comentàvem, és la que més extén la temporada de platja, no? Sí, el 12 de març comencem en la Playa Nord i som de les poques platges que tenim obertes pràcticament tot l'any. Obrim des de març fins a novembre, fins al dia 1. Normalment acabem a octubre, però portem 2 anys ja allargant-ho fins al dia 1 de novembre i poques platges en tota la Comunitat Valenciana poden obrir tant de temps. Així és. Amb el treball que això suposa i l'esforç per a tenir-ho tot lligat i ben lligat perquè siguin unes platges segures. Gemma, el 11 de juny és quan tu i el teu equip es poseu mans a l'obra en aquesta temporada que arrenqueu. Sí. I fins a quan, perquè les quatre platges arrenquen el mateix, intentarem enguany allargar un poc més la temporada perquè fa molt de bon temps. Saps que lo del canvi climàtic funciona. Sí. I ara a setembre n'hi ha una molt bona temperatura i n'hi ha una demanda. I entonces intentem cobrir-ho des de Creu Roja, el que es demanem nosaltres, disposats a tot. Així és. Clar, tot això, concretar aquesta temporada, tot això és una gestió que es fa amb els propis ajuntaments, no? De les platges on treballeu. Sí. I encara que siguin de diferents partits polítics, en el que sí que se fiquen d'acord és en la qualitat del servei de Creu Roja. I moltes voltes tindrien que aprendre molt d'ells, perquè si són capaços de ficar-se d'acord en algo tan essencial, perquè al final el que els importa és la qualitat del servei i que l'usuari estigui content, si ells es fiquen d'acord per un bé comú, són exemple de molt, ells quatre. Això és que significa que és possible posar-se d'acord i sobretot per el bé comú. Jo no sé, des de quant de temps, Gemma, José Vicente, ja no només, bueno, primer, com a responsable de, en el teu cas, José Vicente, responsable de les platges de Gandia, i des de quan lligat a Creu Roja Gandia? Jo vaig començar en les platges en el 96. I en què vam estar de socorrista en Gandia, en Xeraco, i després ja en el 2002 jo vaig ser responsable de la platja de Gandia. En el 96, és a dir, que ja portes una bona... el teu currículum és llarg. Sí, sí. La teva experiència. Sí. L'evolució, perquè estem parlant de 21, 4, 25 anys, fent tot redó, com ens agrada als periodistes, una evolució, jo no sé si has notat un canvi, la manera de comportar-se dels turistes, dels visitants, o això depèn, va per temporades, ha hagut una evolució, també evolució en el servei que presta Creu Roja, les infraestructures canvien. Com has viscut tu esta evolució? Ha sigut un canvi gran, al principi, pues, en el que era el 96, pues, tot el que eren motos aquàtiques i tot el que era molt de material que estem gastant ara, pues, no ho teníem, i el que res, ara sí que tenim... Pràcticament som els materials dels últims, motoaquàtiques, drons, pràcticament el tenim tot. Sí. I a partir d'ahir, pues, tota la formació igual, la formació que feia antes socorrista, pues, cada vegada pues, era els cursets molt, molt mínim, com una base, i ara pràcticament ja estem fent cursos de 120 hores i pràcticament ja és un grau ja professional. Entonces, pues, ha canviat tot i el comportament dels usuaris pues, també. En el 96, cada volta hi havia menys piscines públiques, menys gent que sabia nedar, i pareix que ara es comença ja a anyaure gent que practica més la natació, més deportista, i realment pues, el canvi es nota. En el cas de les teues platges, bueno, les platges on presteu el servei, sí. La de Daimús, Guardamar, Berreguard i Miramar, tu estàs, des de quan es presta? A veure... jo recordo des que era menuda que estava, perquè després jo es porto des del 94, des de socorrista, i jo feia platja a Gandia i setembre al sur.
I després ja, 2005, vaig estar de cap de platja ja en el sur. Entonces, portem, sí, jo he morat amb seus companys de platja, socorristes, i hem evolucionat a la volta. Entonces, la veritat és que es va molt bé, perquè per al treball en equip ens coneixem molt. Clar, només i, mirant ja no fa falta parlar, i això és important. I quan crides saps que sempre tens l'apoyo. I sobretot nosaltres també tenim Amadeu, que és el nostre coordinador, que en el moment que qualsevol platja necessite, sempre tirem de tot. I apoyats també per el resto de l'equip, tant la directora com els presidents, perquè són molts els events que ens passen contínuament a platja, i n'hi ha que prendre decisions a voltes molt ràpides, i necessites que el treball en equip siga la prioritat. I l'apoyo i la seguretat que ens donem uns als altres és algo que es no es valora i que ho tenim. És fonamental, per això quan, a mi m'agrada també moltes, igual que en altres entitats, com per exemple Creu Roja Gandia, més que de l'equip podem parlar de la família de Creu Roja Gandia, que a l'hora de treballar és important entre voluntariat i professionals de l'entitat. Ja va dir jo, però no vull posar així una competència, però a l'hora de treballar el dia a dia en estiu, qui vos dona més problemes? Els usuaris de les platges de Gandia o els usuaris de les platges del sud? O hi ha de tot? N'hi ha de tot. No, és un poc complicat. Gandia és una platja que ve moltíssima gent. Estem parlant d'una afluència altíssima. Per tant, quan hi ha més gent, pues, dona més problemes. Més problemes referint-me, pues, no mateix tindré un millor pues, un dia 50.000 persones que tindrem pues, 10.000. Entonces, clar, passen més coses. Però, claro, per la quantitat de persones que hi ha, per igual, la proporció, simplement. Però els problemes són ser pràcticament els mateixos, en més quantitat o en menys, però mateixos. Clar, perquè l'amplària que té la platja de Gandia, per això és l'enveja de moltes destinacions turístiques, ja vol dir més de quatre platges, tindre l'amplària que dona, clar, això suposa el que dius tu, la cabuda que té, bueno, limitacions a motiu de la pandèmia ara, però té una capacitat... Increïble. La gent, quan ve, no pot creure que tinguem la platja tanta extensió d'arena i tan bonica com la platja de Gandia. Bueno, parlant d'amplària, en moltes platges del sud, la regressió de les platges com que va llevant espai. Hi ha un projecte que està, estan tots els, no sols els quatre ajuntaments dels platges del sud, sinó que també s'ha afegit Piles, perquè la regressió de l'arena, per les modificacions del port i per... i per el canvi que hauria que n'hi haure per vents, al Xar han perdut capacitat d'aguantar arena. I entonces, a Cingandia n'hi ha molta amplària i poden tindre lloc, però en el sur, salve-se quien pueda, tenim molta afluència i clar, ahí... és una altra, per a trobar... O dins la duna, o sea, mismamente. Entonces, clar, n'hi ha molta gent que, clar, Daimús, per exemple, té molta zona de pàrquing. La gent d'usuària de Gandia Poble, per anar a aparcar a quarta, quinta línia, pues en Vedaimús i aparcar a vora mar. Sí. I entonces n'hi ha dies puntuals en els quals tenim una afluència de gent que és molt gran i tot el món ahir vol entrar. Tenim una regressió d'arena que per això els ajuntaments volen l'estudi d'impacte mediambiental de costes i que se faci alguna acció. Sí. I realment nosaltres el dia 11 que vam obrir, l'afluència de gent era com a gos, es vam assustar. Perquè la gent troba en el puesto... El 12 de juny que vam entrar nosaltres, enguany vam tindre dos trasllats en un possible ictus de greus, i diem, no pot ser, la gent que n'hi ha, perquè fa bon temps, la gent havia vingut la pandèmia, tots volien eixir, a la mar s'estava molt bé, i les afluències eren més altes que de normal en aquestes èpoques. I ens vas veure en una situació de... temporal, la gent tampoc és tanta la que tenim al començar juny, perquè banya dins-se com en la platja Gandia, però l'afluència de gent està seguint impressionant a la platja, perquè tot el món vol aire lliure. Sí. Intentem acoplar-ho. Aprofitar al màxim aquest temps en aquest espai obert. Abans que us comentaves, les incidències venen a ser, quan preguntava si vos donaran més problemes en un lloc o en altre, els usuaris d'un espai o altres, les incidències que venen a coincidir, quines serien les més habituals? Des de les més lleus, evidentment, entre les greus són pues, un ofegat, però les incidències... Ofegats no n'hi ha, Això no t'enganyes. L'última entrevista que vam fer, ofegats crec que no hi ha dos estius, pot ser, o en no sé en quines platges... Pot n'hi haure un infart dins de l'aula, sí, però no pot ser, no pot n'hi haure cap ofegat, perquè la manera, el sistema que tenim que treballar en Creu Roja és que la prevenció és el prioritari. Per tant, una bandera verda, quan el mar està en calma, si algú té una paracardíaca dins l'aula, és perquè ha tingut algun problema.
Entonces, sí. En banderes grogues i roges, els socorristes passen tot el dia pitant i reubicant a la gent en zones segures per al bany. Per tant, està totalment controlat sí. Les zones que donen inseguretat on hi ha profunditats o corrents que estiguen despejats. Entonces, ofegaments, com ofegaments no n'hi ha. Entonces, lo que pot tenir ara és que alguna persona tinga alguna dolència com en guany que hem tingut una parada en Berroart abans sí. De les 10:30 que obrim, a les 10. I així i tot, vam estar, perquè estem abans d'hora, sí. I vam intervindre, i era una persona coneguda, de la qual sí que és de veres que a mi va sorprendre la qualitat humana de l'equip, perquè vas enviar un àudio a les 10 del matí dient que no havia anat a parar, i tots van vindre des de les seues cases abans d'hora per ajudar, i damunt, la persona a la que van traure és una persona molt coneguda, a la qual els socorristes i el personal laboral de l'Ajuntament de Berroart del Covid li van regalar una toalla del Medusero perquè ens ajudava i això, home, la veritat és que va ser un... Aquesta qualitat humana que tenim a part del treball és de cuidar de la gent i moltes voltes això incideix, com ja hem dit en altres ocasions, tant en el bany adaptat que t'impliques molt en sí. La gent, però els socorristes també s'impliquen en els usuaris. Així és. Esa, per a millorar encara el servei, l'aportació del dron. Sí, en guany han tingut el dron. És una ferramenta més que tenim en platja sí. Que en un moment determinat pot ajudar-nos en qualsevol rescat. Encara que no hi ha que oblidar que rescat sense el dron, sense el socorrista, no és res. El dron el que fa és un apoyo en la càmera i si en un cas ve que hi ha alguna dificultat pues, tira el tubo sí. I realment el que fa és com un apoyo. Però la fonamental, conforme he dit a la meva companya, és la prevenció. Sense la prevenció no podem treballar. Nosaltres hi treballem en prevenció. I si prevens l'accident és difícil que passi alguna cosa. En bandera roja i groga mai han tingut ningú ofegat perquè treballem, conforme he dit ella, en prevenir, en pitar, i aquesta és la nostra funció, pitar i prevenir el perill. I per això sempre insistim, la importància de que els banyistes facin cas de les vostres indicacions, perquè hi ha qui li costa. A veure, el cas d'aquesta persona es va clavar un dia que és mar de fondo, que la gent no veu oleatge, però n'hi ha molta corrent. Es confia, clar. N'hi ha molta corrent perquè així és una zona d'arena, l'arena no està estable, es meneja, i quan hi ha mar de fondo n'hi ha molta corrent i poc oleatge. Entonces, la gent es confia i intenten eixir i no poden, i tenen atacs cardíacs o hiperventilen o tenen algun problema que s'agrava en aquesta situació, però entren abans que estigui el servei de salvament. Entonces, no saben la bandera que n'hi ha, no saben els perills, i això, entrar abans també té que tindre un poc de cuidado. I quan fiquem la bandera, la fiquem perquè tenim dues escales, Douglas i Blaufort, de vents i de corrents. Entonces, no és perquè vulguem, és perquè la mar ens demana la bandera que hem de ficar. Així és. Ho veguen ells o no ho veguen, però és que fiquem la bandera que diu la mar, que és per el BCV, que n'hi ha de tot, però nosaltres hem de treballar en la mar marca, la nostra bandera. No és una cosa... No és personal, no és que avui no m'apetisca i vaig a ficar groga. No. Sí, i no fiquem perquè volem nosaltres, ni perquè... Hi ha vegades que diuen, és que heu ficat tres banderes roges. Doncs pues sí, pues perquè la mar el demana, però ho serà. No és perquè nosaltres volem, sinó és perquè el demana la mar. I hi ha hagut estiu que pràcticament han tingut pràcticament moltíssimes verdes. De cada, en la platja que tenim a l'estiu és molt difícil que tinguem moltes banderes roges i moltes sí. Grogues, però tant el turista que ve té temps de disfrutar de la platja i sí. De poder passar uns dies pues, en què realment inolvidables. Així és. Ho hem pogut comprovar, hi ha poques banderes roges en l'Oi Poró i Gandia Magazine que en estiu cada dia anem fent aquestes connexions per a conèixer el color de la bandera, la gent ja per ràdio, ah, bueno, mira, avui la tinc verda, me'n vas tranquil·lament i que vaig sabent el que va a trobar-se. Gemma, José Vicente, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. El que dius sempre que parlem amb vosaltres, enhorabona i gràcies pel treball que realitzeu i a seguir treballant per la seguretat dels que som d'ací, que anem a la platja, i dels visitants que venen ací buscant aquestes platges tan fantàstiques que tenim. Gràcies. Gràcies a tu. Posem nosaltres ja el punt i final des d'ací, des de l'hotel RH Pairen, en spa de la platja de Gandia. La platja de Gandia, fantàstica. Tenim ací darrere la platja Nord, que és l'enveja de moltes platges, per això cada vegada som més visitants i turistes que venen. També
les platges del sud, perquè la gent, molta gent se'n va més cap a aquestes platges buscant una major tranquil·litat, però ja se sap, en estiu tot el món viu i hi ha ambient en tota la costa, afortunadament, així, en la nostra comarca. Posem el punt final, gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos, i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor.